En el capítol anterior... President, una foto! És clar, ho veus, Romeva? El poble encara em respecta. Miri, ha d'apretar aquí. Alcaldessa, quina il·lusió que hagis vingut a la manifestació. És molt important pel nostre país. Tu t'has fet indepe, oi? Bé, no, jo passava per aquí. És que buscava llet de soja i m'ho he trobat. A veure, Mariano, tu ets qui ha de portar la iniciativa. Intenta seduir en Pedro perquè vulgui estar al teu costat. Mou-te, ofereix-te, intenta seduir amb el suau moviment de les teves corbes. Va. ¿Cómo voy a pactar con él? Es frígido, no hace nada. Pues con lo de Soria os jodí bastante. Aunque luego hiciste la marcha atrás, ¿eh? Yo no pensé moure la meva chufla de la cadira. Només m'heu xabuscat el carret del partit. El meu escó al Senat és a prova de bombes. A la CUP som les de sempre. Les filles de les bruixes que no van cremar. Les filles alegres i rebels. Les filles d'Arazón. Deixebles d'Isidor. Reines de Gondor. Això és del Senyor dels Anells. No ho sé, no me'n recordo. Un partit sense nom. Un partit sense nom. I el Ministeri de... I això no té nom. Perdó. Perdó. Ja està. Cambrer, un tallac, si us plau. Bon dia. Epa. A veure... Què ha passat? Camp. Sí, què ha passat? Perdona, perdona, noi. Disculpi. Disculpi. A veure... Perdó. Perdoneu, perdoneu. Ei, Quico. Gràcies, noi. Ei, Artur, què tal? Què tal, Quico? Com va anar dilluns el Suprem? Mira, ja està fet. Veurem què diu la sentència. No té més. Tinc a tothom pendent de mi per la declaració aquesta. Que si entrevistes, que si trucades, que si missatges... Oh, pesadeta la gent, tu. Sí, noi, a mi em passa el mateix. Quico, tu i jo, el 9N, vàrem fer el que calia per Catalunya i per la democràcia, i punt. No cal donar-li tanta importància. Hem de passar pàgina. Esclar, sense fer soroll. Exacte, Quico. Escolta, deixo que haig de posar diners. Ah. Tinc el cotxe en zona blava. Tranquil, jo t'espero aquí. Aprofitaré per anar al lavabo. Perdó, perdó. Perdoni. Perdó. A veure. Perdó. Pau. Passa, Quico, passa, perdó. Tranquil. Passa tu primer. Perdó, eh? A veure, disculpin. Perdó. Perdó. Feble. Perdó. Ja. Contrasenya secreta? Soy Jorge Fernández Díaz y vengo a comprar información comprometida sobre políticos indepes. Correcte. Marcelo. Eh? Recuérdame que hay que encriptar la contraseña. Molt bé. Vale, tira, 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 sin miedo, tira, tira, tira. Per favor, ceda el paso, que él tiene preferencia, que ve de la extrema derecha. Segueix, sisplau, segueix, segueix. Sí. Endavant, tira, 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 sin miedo. Aminora, aminora, vale, endereza, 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 ya la... Stop, vale, ya está. A ver, chaval, ¿qué tienes para mí? La Forcadell aixeca la bossa de la fruita de la bàscula del súper, oi? Per a pagar menys. Molt millor. Ah, sí? Un escàndol. Fotografies del conseller d'Economia nedant en una piscina de monedes d'or. El poble passa gana.
i ell roba. Això és meravellós. Un moment. El Junqueras tiene cuerpo de pato? Però si això... això és un dibuix del tio Gilito. I ara? I tant, però suposa que hi ha l'informe. Oriol Junqueras és un ànec multimilionari. Merda. Hauria d'haver canviat ànec per vicepresident. Me l'haig reemplazar todo. Jefe, com a ser omnipresente, li dic que aquest tio l'està timant. ¿En serio? Hombre. Vamos a ver. ¿Tú te has pensat que jo soy tonto? Però a veure, si li va pagar 1,5 milions d'euros a un amic meu per uns informes falsos del Xavier Trias. Si ara tot el que hi ha penjat en els mercats clandestins és això. Ah, molt bé. Muy bonito. O sea que com que un compra informes falsos, habla con la verge i té un ángel a percagotges, resulta que no tiene credibilidad, ¿no? ¿Has visto cómo me trata el Marcelo? Marcelo. Jefe, me las puc quedar. Cuando suba al cielo, San Pedro se va a partir la caja. Mira qué fan. Sou la gent menys professional amb la que he treballat mai. I mira que jo soy un ministro de Rajoy, eh? En fin, aparta. Salvaré España yo solo. Un momento. Esto me lo llevo. Peores cosas me ha publicado el mundo. No sé com l'aguantes. Hauries de deixar la feina i que s'espavili. Ay, es que sabe muchas cosas de mí. Yo antes de ser un ángel, era un bala perdida. Va. Menjar calçots sense fer el ridícul és responsabilitat de tots. Els pitets, les taques o els amics fent bromes amb analogies fàl·liques converteixen les calçotades en una activitat angoixant i feixuga. Val la pena tanta història per una puta ceba? La manera més fàcil de no estressar-se menjant calçots és anar al restaurant i demanar una altra cosa. Macarrons, pollastre al forn o una truita de patata són plats igual de bons i es poden menjar amb forquilla. Al 012 et recordaran que utilitzem coberts des del segle XI i que no cal anar contra l'evolució. 012. La Generalitat al teu costat. Vostè dirà, senyor Sánchez. És terrible, doctor. No, si realment les enquestes d'Euskadi i de Galícia no li són gens favorables. No, és mucho peor. Se trata de mi cara. Ah. Mi cara! Ah, que segur que no n'hi haurà. Per tant! Lo ve? ¿Cómo ha podido pasarme esto a mí? ¡A mí! Que fui Mr. Chaqueta Mojada de Pana. Collos, no havia vist mai res igual. I quan fa que té aquesta erupció? Des de la última votació d'investidura. Faci'm un favor, canvi de postura. I dale, que mi no a Rajoy és inamovible, copón! Vingui aquí, faci el favor. Que curiós. Les taques el segueixen. Es divertido, a la par que inquietante, pero... Doctor, dígame qué me pasa. Esto es un sinvivir, por favor. La resposta la té ja mateix. Vamos a ver, Quillo, que nadie mueva un dedo que es mío. ¡Incarajo, Susanita! Si se trata de hacer limpieza del partido, es cosa mía. Por consiguiente... ¡Dejadme a mí! ¡Que yo fui guardia de asalto con Negrín! ¡Apartaos! ¡Cállese ya, coño! ¡Que lo tengo a tiro! Caramba, con los varones. No se puede negar que he conseguido unir a todo el socialismo. ¿Eh? ¿Us sobra una escopeta? ¿Le gusta la caza? Escolteu, queda una setmana per la qüestió de confiança i per això la CUP ens ha enviat una observadora. Des de la CUP, Crida Constituent, t'aviso que no permetrem cap desvís del full de ruta. Sí, està clar. Però què t'anava a dir? Podries observar des d'una miqueta més lluny? Vull dir que corri una mica l'aire? És que estàs tan a prop que fins i tot et podria comptar les diòptries.
Molt bé. Com sabeu, la qüestió de confiança la superaré. Però la pregunta que em faig és... I després què? Després convocarem una RUI. Ah, perdona, voldràs dir un RUI. Referèndum és masculí, diguem-ne. Per què no pot ser femení, eh? Vols veure com et quedes sense pressupostos? No, una, eh? una. Tranquil·la, però no podem convocar un o una, RUI sense tenir les garanties legals. Bé, també podríem convocar unes eleccions constituents i després el RUI, o la RUI. Sí, però el referèndum hauria de ser vinculant. Per fer una altra novena ja tenim el de l'Artur. Ja hi tornem, això. No, és que sempre entenem el mateix. No, és tan sensible. Era una suggerència. Un moment! Ho veieu? Anem perduts. Estem entre el postautonomisme i la preindependència. Estem per aquí, però on collons som? 2012, molts van sortir al carrer, hi havia quòrum, 3/4 del Parlament. Fins i tot us vau tornar indepes tots els convergents. Des d'aleshores, de tot ens ha passat. Llistes conjuntes i un pas al costat. Estem a punt, però anem més lents que el tren que va a Puigcerdà. En collons som! En collons som! Del postautonomisme a la preindependència m'he perdut. En coi som. Els pressupostos. Volem un gir social. La hisenda pròpia. El constitucional. Escolteu, jo he obert una ambaixada amb els esquimals. Queden 9 mesos i toca decidir. Suport d'Europa, constituents, la RUI. Tothom hi diu la seva, això sembla una tertúlia d'en Josep Cuní. En tu i en som! En collons som! Els indepes no sumen i els comuns no es mullen. Quin cacau! En coi som! Des de la CUP reivindiquem que d'aquest musical gairebé no tenim veu. Mira, o sigui, saps què? Té, aguanta. A cagar. Aneu a cagar! Jo me'n vaig amb els esquimals. Tu, aquí, Nanuc. Anem, passa cap allà. Vine, vine. I a Lapònia hi fa molt de fred o què? Això, pitjor que Girona no serà, ja t'ho dic jo. I després torna al club Cadaqués a Polònia. Ets un barrut, escolta'm, que porto tot el dia a la cuina preparant-te una paella. Escolta, Joan, t'has menjat tota la paella? Ja estic dit! Ja estic dit! Motor Múnich patrocina aquest espai. ¿Tenemos controlado lo que dirá Merkel? Sí. ¿Cameron? Sí. ¿Obama? Sí. ¿Los bancos? Sí. ¿El ejército? Sí. Pues perfecto. Todos coordinados con las amenazas y el mensaje antiindependentista. ¡Ni una fisura! Porque no nos olvidamos de nadie, ¿no? No, creo que no.
Oh, oh. I l'europea? Abre, cadabre, si tots som el vent, que bufi i oblidi el fotut 3%. Oh, bon dia. Oita. Oh, tachan! Sí. Tots els separatistes tindreu vides molt tristes. Hem escrit una llista dels drames que vindran. Ja no sereu d'Europa, no guanyareu més copes. Jo us envio les tropes per la Diagonal. Mira, cobreu-me tot el que us dec i així ja ho matem. A ver què se debe. ¡Shock postraumático con crecimiento inesperado de pelo! ¡Se nos va, se nos va! ¿Y cuánto tiempo lleva ahí? 3 semanas. Se ha quedado atrapado. No puede salir ni para el partido ni para el Banco Mundial. Ya le dije a Mariano que no metiera a Soria en la puerta giratoria. ¿Podéis sacarme ya de aquí? Me estoy mareando. ¿Y ahora qué hacemos? ¿Llamamos a Mariano? ¿A Mariano? Joder, Soria, ya un poco de seriedad. He llamado a alguien mucho más cualificado. ¡Raúl! El de mantenimiento. ¿Qué? ¿Otro atasco en las alcantarillas del Estado? En las alcantarillas no, en la puerta giratoria. Insensatos. ¿Pero qué no habéis leído el cartel? ¿Leer? Es que Mariano, si no es el Barca... Y yo le paso los presupuestos con dibujitos. ¿Podéis sacarme ya de aquí? No aguantaré mucho más. Lo siento, pero creo que no podrán sacarlo hasta que vuelvan a gobernar. ¡Aguanta, José Manuel! Nosotros te hemos metido en esto y nosotros lo vamos a solucionar. Solucionado. 50 cajas de biodramina. Si tiene que esperar a que volvamos a gobernar, necesita aguantar 2 o 3 elecciones más. Oh. Oh, demasiado tarde. Lo ha dejado todo hecho un asco. Bueno, creo que nadie se va a dar cuenta de la diferencia. Com serien les grans escenes de la història del cinema si s'haguessin rodat a Catalunya? Casa Blanca. Escolta'm, saps què et passarà si et quedes aquí? Els dos acabaríem en un camp de concentració. Això ho dius perquè marxi. Ho dic perquè és veritat. Potser no ara, potser no avui, potser no demà, però aviat. I per la resta de la teva vida. I el nostre amor, que no importa. Sempre ens quedarà a París. Ostres, m'has espantat. Què fas? Que perdràs l'avió. El vol, que diuen que porta 3 hores de retard. Ja saps, en Vueling sempre és una loteria. Vols que aprofitem per fer alguna cosa? Eh? És que jo ja he quedat. Eh? Doncs si havies quedat, desqueda, que per alguna cosa jo sóc el teu gran amor. Sí. I no prefereixes esperar soleta fent un cafè a l'aeroport? Ara hi corro. Tu saps el que val un cafè a l'aeroport? No. Va, anem a ballar, que amb tota aquesta moguda dels nazis necessito distreure'm una miqueta. Ui, Ursa, dona, però si 3 hores tampoc és gaire temps, ja veuràs. Se't passarà volant. S'informa als passatgers del vol CK5920 amb destinació Lisboa que s'espera un retard de 12 hores. Sembla que aquest serà el principi d'una llarga espera. Bona tarda. Partit Demòcrata Català? Ah,
Partit Demòcrata Català, Partit Demòcrata Europeu Català, Partit Nacional Català, Junts per Catalunya... Miri, és que m'és igual com es digui, eh? Jo porto un sobre per direcció. Si em pot signar? Un moment. Quan diu direcció, es refereix a presidència o a direcció executiva? Aquí posa direcció. No sé, presidència, suposo? Doncs això és el despatx de direcció executiva. El despatx de presidència és el quart pis. Molt bé. Despatx 2, tercera porta a la dreta. Perfecte. Porto una carta per presidència. Si em pot signar, sisplau. Presidència del partit o presidència del Consell Nacional del partit? No sé, qui diu direcció? Del partit, suposo. És que això és el despatx de presidència del Consell Nacional del partit. El despatx de presidència del partit és el primer pis. Al final del passadís. Una carta pel president. Quin president? El president del partit o el nostre president? El del partit. Em pot signar? Depèn, perquè aquí al partit tenim dos presidents. Artur Mas i Neus Munté. A veure, per què és la carta? No ho sé, aquí posa direcció. Eh? Artur Mas? Doncs això és el despatx de Neus Munté. El de l'Artur Mas està al tercer pis, girant la cantonada, primera porta a l'esquerra. Adéu. Porto una carta per l'Artur Mas. Pots signar? Però qui posa direcció? Jo, ja ho sé, que posa direcció. Però el president dirigeix el partit. El president té una funció de representació. Qui mana és la direcció executiva. Ha de tornar a la planta baixa. Un altre cop aquí? La presidència diuen que qui mana és la direcció executiva. Eh? Ah, sí? Sí. Ah, doncs així deu ser pel coordinador. No ho sé. Pot signar algú? Depèn. Aquí hem de fer el lliurament. Perquè hi ha dos coordinadors. La coordinadora general i el coordinador organitzatiu. Marta Pascal o David Bonvarí? Ja, direcció! Aquí diu direcció! Es pot saber qui collons mana en aquest fotopartit? No ho sé! La carta ens l'hem enviat nosaltres mateixos amb l'esperança que tu ens ho diries. Acabar amb els grups de WhatsApp és responsabilitat de tots. Cada dia rebem desenes de WhatsApps idiotes de grups que no ens interessen. Cosins del poble, sopars d'exalumnes, pares de l'escola... La por a quedar malament fa que no els abandonem i ens limitem a silenciar-los. El 012 t'oferiran solucions perquè siguin ells els que t'expulsin d'aquests grups. Et proporcionaran fotografies de sexe amb animals per enviar al grup de WhatsApp de pares de l'escola o t'expediran un certificat fals de defunció per lliurar-te d'anar al sopar d'antics alumnes de la promoció del 82. 012. La Generalitat al teu costat. L'illa, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, Brad Pitt, que hauràs de fer moltes pel·lis per pagar 6 pensions alimentàries. Ahir vaig tenir un petit ensurt amb el cotxe, però gràcies a Déu ningú es va fer mal. Això sí, el meu vehicle va quedar destrossat. Mira, he hagut de celebrar el dia sense cotxes a la força. President, què tal? Oh. Què tal? Soc en Bonafuente. Sí, home. Ja sap que quan acabi el Polònia l'entrevisto? Coi,
Ara he de marxar a Madrid? Doncs hauré d'anar amb el teu cotxe. No. Aquí, a TV3. Ah. Em fa il·lusió tornar a un canal on hi pots arribar pitjant un sol cop al comandament a distància. Sí. No com Movistar Plus, xec, que per sintonitzar-lo necessites un màster. Però sóc, Bonifuti, l'entrevista aquesta que em faràs, així serà com de la broma i tal? No, hombre, no. Jo sóc un gran entrevistador. Ah. L'Evole ho va prendre tot de mi. Oh, crap. Mira, li posaré fàcil. Li xivaré la primera pregunta. Vale, perfecte. President, la independència, guau, no? Ho veu? T'he descol·locat. Sóc la nova Anna Pastor, el nou Tomàs de Torquemada. Bé, president, l'espero fora, eh? Sí. Doncs ara, xec. Adéu. Hola! Escolta, xato, que aquí el Club Cadaqués encara t'estem esperant, eh? Hola, Pilar! Hola, companyia! Hola. Ho sento molt, però avui no podré venir. És que ara mateix m'entrevista... Amb una Fuente! Sí, ja ho sabem, que et busques nous amics. I qui és aquest nano? Això. No el vas conèixer? És INDP? Eh? Ai, Pilar, per favor, no em controlis, eh? Que no ets ma mare! Ets un barrut, escolta'm, que porto tot el dia a la cuina preparant-te una paella... Ah! Escolta, Joan, t'has menjat tota la paella? Ja estic tip! Que algú em porti un àlmax, que estic tip! Allora! Automedicar-se és responsabilitat de tots. És per això que hauríem de... Ai, per favor, nena, de veritat. Mira, Carles, si tu et busques nous amics, nosaltres també ho farem. O què et penses, escolta'm? Que el Club Cadaqués hi volen venir tots els polítics d'aquest país. Tots! En Junqueras, en Rebell, en l'Albiol... Ah, ei! Per què no cantem una cançó que li agradi a l'Albiol? Aquella! Sí. Un, dos, i... Magribí! Torna a casa teva, Magribí! Alhora! Talla això, ja està. Santa paciència. Catalans, catalanes, Brad Pitt, que hauràs de fer moltes pel·lis per pagar 6 pensions alimentàries. Visca Catalunya. Però Reus més. Sóc de la broma. No ho puc evitar. No toco. Deixem la guitarra. No toco. Ole! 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 Escolta'm, saps què et passarà? Esteu bé? Perdoneu. Perdó. A veure... Caram, tu. És estret, aquest bar. Que no era aquesta. M'ha tret 2 pigues, ja. Estàs segur que no? Que no. Segur que no? No. Cuando me buscaste el alma que quería que la ley dejara que te lo cantara. ¿Y cuánto tiempo? Perdón. ¿Puedo? Como dice Soraya, ¿qué pasa algo? No. Marcelo, recuérdame que hay que... Hola. Mira qui toca la guitarra. Ja et dirigeix als actors. És que vol dir això, aquest? Cobrar i... Una mica aquí, una mica allà. Us he tirat un sipiajo... Hem esquitxat. Hem deixat més pausa, per si no. Albi! Puigi! Puigdemons! Potser no demà. No em deixis així! Joder! Ei, Pilar! Ai! Que no cal donar-li tanta importància, eh? I tinc una altra frase. Has de passar pàgina. Ah, això, me cal. Ja està! Passa! Què t'agafen ara?